Jo quan era jovenet, que feia els meus experiments de ràdio i d'electricitat, pues, a poc a poc vas entrant dins la matèria, comences amb una emissora petita, la primera que vaig tenir me la vaig fer jo, a làmperes, com era lògic, després ja van anar més amunt i a poc a poc vas adquirint equipos i ja entres dins aquest món. I quan te ja no hi ha manera de sortir-ne. Un dels muntatges que hem fet és la bobina Tesla, que és un invent d'un inventor rus, Tesla, que volia donar corrent a tot el món globalment. No és més que un transformador de radiofreqüència sintonitzat que emiteix, radia la corrent a l'espai. Crea unes xispes d'alta tensió bastant grosses, o sigui, només serveix per això, per fer un espectacle i mostrar-li com surten les xispes i poca cosa més.